Buenas, ja tornem a estar aquí, en aquest cas per comentar uns quants exemples de preguntes tipus pau relacionat amb la unitat 9 de metrologia i normalització. He preparat un document amb 29 preguntes, de les quals jo com a exemples faré unes quantes entre aquest vídeo i un altre, suposo que faré un peron i en faré dos, per tal de poder descansar, i la resta doncs, us les deixaré perquè penseu vosaltres, ¿vale? I dintre d'uns quants dies publicaré les solucions i ja està. Bé, comencem per coses molt faciletes. Doncs la qüestió 2 del document adjunt. Què diu? En mesurar diverses vegades el temps que tarda un tren a recórrer un tram de 10 km, s'obtenen els temps següents. 11,23 minuts, 9,61, 10,47 i 9,86 minuts. Seria correcte dir que el temps obtingut en el procés de mesurament ha estat de 10,29 minuts? I donen diferents opcions. Això és una xorrada de pregunta. M'estan donant diferents temps que triga un tren en recórrer un mateix tram. Vale? Hem fet diferents mesures. Doncs em diuen que si 10,29 minuts seria una mesura que es podria prendre com a correcta. Doncs es podria prendre com a correcta si és el resultat de la mitja dels valors que em donen. I em donen 11,23, 9,61, 10,47 i 9,86. Si sumo i divideixo entre 4 i faig la mitja, doncs veig que sí, que aproximadament em dona, bueno, aproximadament no, em dona 10,29 minuts. Per tant, aquest resultat és efectivament la mitja dels diferents intents de mesura que hem fet respecte al temps que trigava el tren en recórrer aquesta distància. Per tant, la resposta és la B. Això és una xorrada de pregunta, però ho demanen a selectivitat. Més tonteries. Qüestió 1. Vale? Una altra pregunta. Es prepara una mescla de dos materials passant-los a una bàscula que té una precisió de més o menys 1,6%. Per fer-ho, s'agafen 105 grams del primer material i 84 grams del segon. Quina seria la quantitat de mescla obtinguda? Doncs a veure, el que tenim és una mescla. I en aquesta mescla, què estem barrejant? 105 grams del primer material i 84 grams del segon material. Si ho sumo, 189 grams de la mescla. Però hem de tenir en compte que la mesura es fa amb una precisió de més o menys 1,6%, el que us comentava a teoria, no? Que a l'hora de fer una mesura sempre hi ha un excés i un defecte, degut a que la mesura no té per què ser exacta. Doncs anem a sumar a los 189 gramos aquest excés i aquest defecte que és conseqüència de la precisió de l'hora de fer la mesura pròpiament dita. Pues el 1,6% de 189 equival a multiplicar per 1,6 i a dividir entre 100. La precisió en aquest cas que hem d'afegir per excés i per defecte és de 3,024 gramos. Doncs 189 grams més menys els grams degut a la precisió de l'1,6. Si faig la suma em dona aproximadament 192 grams i si fas la resta em dona aproximadament 185,97, 186 grams. Per tant, el resultat, la quantitat de la mescla obtinguda, tenint en compte que es mesura amb una precisió de l'1,6%, els valors oscil·len entre 186, que és el petit, i 192, que és el gran, que en aquest cas és l'opció tonteria de pregunta. Vale? Més. Anem a comentar, per exemple, la qüestió 5. El full de característiques d'un acceleròmetre, aparell que mesura l'acceleració, indica que per l'interval de mesures comprès entre 0,5 metres partit per segon al quadrat i 100 metres partit per segon al quadrat, la precisió és de més menys 10 mil·límetres partit per segon al quadrat i més o menys 0,5% de la lectura. Quin és l'error màxim d'una lectura de 15 metres partit pel segon al quadrat? A veure, una cosa és la lectura que nosaltres fem. Nosaltres fem una lectura de l'acceleració de 15 metres partit pel segon al quadrat. Com els resultats estan en mil·límetres partit pel segon al quadrat, ho he multiplicat per 1.000, ho he passat a mil·límetres partit pel segon al quadrat. Això seria la lectura que nosaltres fem amb l'acceleròmetre. Però hem de tenir en compte
que les mesures tenen associades uns certs errors. Un, degut a la precisió del propi instrument, que em pot donar, que em permet mesurar més 10 mil·límetres partit per segon al quadrat més o menys, això és la precisió que hem de tenir en compte, un possible error degut a l'instrument de mesura, i per altra banda, un altre possible error que nosaltres podem introduir és un error en la lectura de les mesures, que sigui del 0,5% de la lectura, més menys 0,5% de la lectura que havíem fet, que era 15.000 mil·límetres partit per segon al quadrat. Per tant, els errors associats a la meva lectura és aquest 10 mil·límetres partit per segon al quadrat, que era un error associat a l'instrument de mesura, i hi ha un tant per cent de lectura que em deien que era del 0,5%. Si calculo el 0,5% de la lectura, em dona un possible error més menys de 75 mil·límetres partit per segon al quadrat. Per tant, l'error màxim que podem fer serà l'error més gran associat a l'instrument i l'error més gran que podem fer amb la lectura, que en aquest cas és 75. Doncs 10 més 75, que és 85 mil·límetres partit per segon al quadrat. Acumulo l'error més gran que puc fer amb l'instrument i l'error més gran que puc fer directament de la lectura de la pròpia mesura. ¿Vale? Per tant, 10 més 75, 85 mil·límetres partit per segon al quadrat, que és això d'aquí. ¿Vale? Veieu que és molt, molt, molt senzill. 4. Un altre exemple. Un sensor de temperatura disposa de 4 dígits per a fer la lectura en graus centígrads. Les característiques del sensor indiquen que la precisió és el valor més gran de més menys 1 grau centígrad o més menys 1% de la lectura. L'error absolut màxim en una lectura de 130 graus centígrad és, i em donen diferents opcions. A veure, jo el que he fet és mesurar una temperatura que és de 130 graus, però el que dèiem sempre, totes les mesures porten diferents errors associats. I em diuen que en aquest cas l'apreciació que hem de tenir en compte és el valor més gran entre dues possibilitats. Per tant, un focus d'error és sumar-li això d'aquí més menys un grau. Vale? Seria 131 i 129. I una altra possibilitat és a l'1%. Una altra manera de calcular l'error és a l'1% de la lectura. És a dir, això podria ser doncs, un error associat a l'instrument de mesura. Imaginem que és un termòmetre que directament no té decimals. Doncs hi passés del 130 al 131 o al 129 i al 132. En aquest cas, l'error instrumental seria més o menys un grau centígrado. Però una altra possibilitat que en diuen és que jo hagi comès un error de lectura que sigui de l'1% de la lectura. L'1% de 130, si ho calculo, doncs evidentment és 130 entre 100, que és 1,3. Em diu que en aquest cas que la precisió associada a l'objecte és, de les dues possibilitats, la que em dona un valor més gran. Doncs la que em dona un valor més gran és aquest d'aquí, 1,3 és més gran que 1. Per tant, com 1,3 és més gran que 1, i menys 1,3 directament és més petit que menys 1, en aquest cas l'error associat a la meva mesura, la precisió ve donada per l'opció que em dona nombres que en valor absolut són més grans. 1,3 és més gran que 1. Per tant, és l'opció 4C. Molt fàcil. 5. Un tacòmetre digital mostra el valor de la mesura amb 5 dígits i permet fer mesuraments entre una revolució per minut i 99.999 revolucions per minut. La precisió és el valor més gran entre més menys 0,02% de la mesura o més menys una revolució per minut. Si el tacòmetre mostra 24.959 revolucions per minut, el valor real de la mesura està comprès entre quins valors? Anem a comentar-ho. En aquest cas, estem mesurant revolucions per minut. I em diuen que l'error associat a aquesta mesura és la possibilitat més gran entre dues que em comenten. És o bé més menys 1 revolucions per minut. En aquest cas, doncs el que hauríem de fer és aquest número, li sumaria 1 i li restaria 1, aquí ho teniu, seria 24.960, i si li resto 1 a 24.000,
959 seria 24.958, o, per tant, primera possibilitat, i em mouria entre aquests valors, o, segona possibilitat, un altre error que podem fer és a un 0,02% de la lectura. És el mateix que abans, no? Això seria un error més associat a l'instrument, i això seria un error de la lectura, vale, de la mesura. I em diuen que en aquest cas l'error de la lectura és del 0,02% respecte a la quantitat que hem llegit, que és aquesta. Pues calculo el 0,02% d'esto d'aquí. És a dir, que el multiplico per 0,02 i el diveixo entre 100. Si feu els càlculs pertinents, em donaria que seria la mesura aquesta, li hauria d'afegir més menys per excés i per defecte 4,9918 revolucions per minut. I si ho fem, si a la quantitat aquesta li afegeixo aquesta precisió, doncs seria, a 24.000 li sumo això i li resto això, obtindria 24.964 i 24.954. Si ara comparo criteris, vale? Si ara comparo els criteris, em diuen que amb quin m'he de quedar per tal d'establir la precisió d'aquesta mesura, amb la possibilitat que em donen números més grans. Doncs en aquest cas obtinc un marge més gran, 64, 54, i aquí obtinc 60 i 58. Vale? Per tant, aquí el marge és molt més gran perquè la quantitat aquesta aconseguida és molt més gran. Em diu que el valor real de la mesura, la precisió és el valor més gran entre les dues possibilitats, i el valor més gran l'obtinc aquí. Vale? 64 és més gran que 60. Vale? El marge d'error aconseguit és més gran que aquí. Aquí estem parlant d'un marge d'error de 10, i aquí estem parlant només d'un marge d'error de 2. Per tant, em quedo amb aquesta opció d'aquí, amb aquests números. 64 i 54. Més petit, més gran. 54 i 64. És clarament...